Hola, em dic Núria Almirall i treballo al Centre de Serveis de Torrelavit. Els vull llegir el conte amb el qual ens van presentar i va resultar guanyador del concurs de primavera. El conte es diu L'avi sorrut. Vet aquí que una vegada hi havia un avi sorrut. Sí, un d'aquells que quan els dius bon dia et contesten amb un gruny o amb un ja ho veurem això. No li agradava gaire parlar amb la gent. De fet, ni tan sols li agradava a la gent. Era d'aquells homes solitaris, acostumats a anar a la seva i a no posar-se en la vida de ningú. Un dia, la veïna del davant, la Júlia, li va demanar un favor. «Senyor Josep, es podria quedar una estoneta amb la meva filla? He de marxar i no me la puc endur». «Tinc molta feina jo», li va contestar l'avi, amb mala cara. «Si us plau, senyor Josep, només serà cosa d'una horeta», va insistir la Júlia. «Bé», va respondre l'avi gairebé sense moure els llavis ni mirar-la a la cara. La nena era lletja. Bé, lletja no. Tenia la cara rodona, els ulls ametllats i el cos grassonet, però alhora menut. «Què li passa a aquesta nena?», va pensar l'avi. A la nena no li passava res. En realitat era com ell, només era diferent. La nena es va seure al sofà, calladeta, gairebé sense bellugar-se. Es veu que la Júlia l'havia alliçonada bé. Se'l mirava amb un posat seriós, expectant i encuriosit. A l'avi li va passar pel cap que semblava una senyoreta en miniatura. «Saps parlar, nena?», li va preguntar l'avi. «Jo sí. I tu? Saps parlar, senyor Josep?», va respondre la nena. «Com que no dius mai res quan la mare et pregunta com estàs i tampoc respons quan algú et parla, em pensava que potser eres tu el que no sabia parlar». De primer, a l'avi li va semblar que aquella nena era una malcarada, però després es va pensar que potser tenia raó. Ningú no li havia dit mai això a la cara. No obstant, havia de reconèixer que era veritat. L'estrany, el diferent i fins i tot el lleig era ell. Se la va tornar a mirar. Ara tenia un somriure amb als llavis, un punt divertit, però sense cap espurna de malícia. L'avi va pensar que tenia l'encant d'una rosa de Sant Jordi, que aquella nena era fràgil, delicada, pura i encisadora. Tant de bo la Júlia tingués molta feina aquell matí. L'avi sorrut havia d'aprendre moltes coses d'aquella nena.